I hola, bon dia. Dia tranquil, Avui els alumnes havien de decidir a quin exèrcit anaven, tots menys l'Eren, perquè l'Eren no pot triar, han de fer un judici per ell. I Déu-n'hi-do, quan s'han animat, del top 10 de la classe, tots menys l'Ani, que jo crec que és la filla del jefe, que passa que els cognoms no lliguen, saps? El cap es diu Erwin Smith, però ell es diu Annie Leonhardt, però és que són idèntics, saps? Vull dir, jo crec que són pare i fill. I l'Annie diu que no vol, però no m'estranyaria que fos el pare que li digués tu no ho pots, perquè, o sigui, vols dir que pots fer de bon líder si tens la teva filla com a... no ho sé, pregunto. I l'altre que no hi és en Marco, el cel descansi, que sí, que sap greu. I l'Erwin Smith, molt bé, O sigui, siguent honest, perquè, o sigui, a ell li interessa que vingui gent, però ell ho deixa clar. El més probable és que en 4 anys estiguis mort. I penso que és el que ha de fer, ha de ser honest. No fem propaganda perquè la gent es mori, saps? No. I està molt ben fet tots els pensaments i dubtes que tenen mentre la gent va marxant. O sigui, m'ha agradat molt. I una cosa, semblarà ridícul, però he vist un arbre que està molt ben fet. Massa ben fet per ser simplement paisatge, saps? No sé, ho volia compartir. I en Jan, admirable, Vull dir, al principi em pensava que només s'havia apuntat per tirar merda a l'Eren, però, o sigui, respecto que tingui dubtes, perquè, o sigui, se't mor un teu amic i jo entenc que no estàs de broma. I ara comença l'expedició cap al soterrani de l'Eren. Que què hi haurà? O sigui, diuen que hi ha un secret, però què hi haurà? Jo crec que serà informació problemàtica. Tipus que el govern ja ho sap, però que ho vol tenir en secret, perquè, no sé, alguna cosa com que els titans era un experiment que van fer i que va sortir malament, o alguna cosa així, que els culpables dels titans fossin els humans mateixos, saps? Que el govern volgués fer un exèrcit de titans per atacar, saps? I que els hi sortís malament. Uah, té massa sentit. No vull encertar, No, sisplau. Doncs proper episodi cap al soterrani. Ja si arriben amb un episodi. Vinga, demà ho sabrem.